María en la fábrica de chocolate. Desde fa molt de temps, Torrent té una tradició xocolatera. Sopep va oficiar el seu tancament. I ara, com a motiu del seu 50 aniversari, la nostra màxima representant té l'honor de tornar a obrir les seues portes. Tan sols els quatre xiquets tindran el privilegi de poder visitar-la. Siguem d'aquests Ampar, Josep, Roser, Carles i Jaume, acompanyats per el net del major xocolater que ha conegut Torrent, Guillem el xocolater, que serà l'encarregat de guiar les xiques durant la seva visita. Benvinguts, xiquets i xiquetes. Durant el recorregut per la fàbrica teniu la missió de trobar un bitllet d'or, el qual amaga un premi al que tot el món podria accedir. Aquestes tabletes són les més famoses, però això que les queden dos, ja que se les han menjat totes. Ja venen les maduixes i nuvolets, tan dolços i xicotets, que són els que més estan de volent. I han de molt tipus, chorizo, botifarra i llonganisetes. En Torrent hi ha tradició de menjar gallato de Sant Blai, però tots no són dolços, ja que duen una miqueta d'all. Quadrats, xicotets i de colors, amb tropezós o no, de segur que t'agraden els seus sabors. Redonetes, d'or i de xocolate. Espai que com Jaume les trobe, pot ser agarra i se les emporte. Com a ofici el xocolate, entre danses i marxes, dia i nit treballen per omplir totes les panxes. Ja pleguem al final de la visita. Ja es pot veure el nostre bé més preciat. Mireu, el bitllet d'or! L'ha guanyat Carles, enhorabona! Perquè, com t'he dit abans, aquest bitllet amaga un premi meravellós.
falla de la plaça per a l'any 2016, xiqueta Maria Hurtado i Blanquer.